començàrem, no? Pues, pels anys 80, en els carrers del poble, no? De Meliana, que s'ajuntaven, allí jugava gent major del poble, i nosaltres, en el tio Vicent, no? Que sempre el tenim ahí, començarem a anar. I antes de les partides de majors, pues, se dedicarem a jugar. Entonces, pues, érem amics, no? Sempre una colla d'amics, més altra gent, no? Que s'ajunta allí. Jo es comencé per mon pare, que un dia me portó a veure una partida al carrer del Tossal d'allí de Meliana, que ell sí que era aficionat i venia a veure, me portava a veure partides, i el tio Vicent me deia que si volia jugar i provia anar a jugar allí en el carrer del Tossal. Hasta que en el 86 jo començàvem a federar-se i ja entràvem en federació. Sí que és això, és l'any 86. I ja passàrem a jugar en un altre carrer del poble, no? Que està darrere de la iglesia, que ja no s'ha preparat l'Ajuntament per poder jugar a la Galotxa. I arriba el dia que la gent d'aquest carrer digui que així ja no jugueu, no? I ja nos tiraren, però el tio Vicent va aconseguir aguantar i estiguérem uns anys jugant dins del patronato, no? Que és una instal·lació de la iglesia que té allí com uns frontons que no estava per acabar, i ahí estiguérem 4 anys, 5 llargs. Jo vaig començar a jugar a pilota en l'escola de pilota de Meliana a l'edat de 8 anys. Ahir no hi havia encara escola de pilota, veníem els dissabtes en el tio Vicent, que va ser la persona que ens va enganxar a la majoria de xiquets de la meva generació a jugar a pilota a través de la seva pedagogia i els seus valors. I justament als mesos de començar a vindre el tio Vicent es va formar l'escola municipal i ja veníem a entrenar entre setmana 2 dies, i els dissabtes seguíem amb el tio Vicent que ens va acompanyar al llarg de la nostra etapa escolar. Recorde, es començar en el carrer del Tossal, que és quan se jugava en pilota badana, ja passarem a apuntar-se al Corte Inglés en les primeres edicions i passarem a jugar a un altre carrer que sí que donava condicions, on se jugava en el Tossal no se podia. Després ens prohibirem jugar ahí, anarem al carrer Santa Teresa i anarem al carrer València. Estarem jugant en diversos carrers del poble i durant un temps la gent arribarem a un poc a cansar-se de cansar-se, no, sinó que els veïns ens donaven molts problemes i l'opció del carrer artificial se dona i se va aconseguir entrar en el carrer. Víctor Bueno, no? Que així d'ací, ell sempre ha sigut molt disciplinat. Entonces ha sigut un xiquet en un caràcter que se ho ha cregut, no? I se ho ha treballat moltíssim per poder arribar al món professional. Ell xiquet, jo crec que pràcticament els primers que començar a tindre un preparador i un entrenador per ell, no? Com començar tot després sigué lo de 2.0 i tot això. I ell, perquè dic, de xicotet, sempre molt constant, també el mateix, un grupet d'amics, molts amics, anaven a música i de música venien així i se passaven la vesprada així. Independentment de l'escola de pilota, el tio Vicent ha fet una gran llavor en el poble, mantenint la pilota i després ensenyant a moltes generacions de xiquets a jugar a pilota. Nosaltres recordem vindre a l'escola entre setmana, però els dissabtes passar moltes hores en ell i després també anar a veure-lo a sa casa perquè ell era el que ens donava el material per a jugar, ens donava les pilotes, ell tenia les cordes, i recordem amb molta estima, no sols jo, sinó moltes generacions de xiquets del poble que encara practiquen pilota i que ja no practiquen, la seva estima i la seva educació, perquè la veritat és que no sols a nivell de joc que ens ha ensenyat, sinó també a nivell de valors humans que ara els tenim presents i sempre el tenim en el nostre record. Estava Artur, estava Josepet també, que és un pare d'un xiquet d'ací ara, i a banda han sigut claus perquè ells, sobretot Richa i Campanero, antigament, ara en un WhatsApp organitzes 40 trofeus. Antes tenies que anar en el telèfon cridant i vinga al cotxe i molt duien a totes bandes. Artur, Campanero, Richard, i així en el poble el tio Vicente, l'home també major, que estava... Sí, ha sigut molt clar, ha sigut. En l'any 98, quan nos feren el carrer, ja crearem l'escola com a tal, perquè ja podíem tindre entre setmana fijar dies d'entrenaments i els caps de setmana ja jugar les partides, diguem, en més solvència. El que eren les escoles municipals de l'Ajuntament eren totes municipals, estaven dins de l'escola, estaven el bàsquet,
la pilota, els escacs, anem a diverses escoles. I després ens van fer una opció de fer-nos una subvenció i passar a ser el club de pilota i que l'escola entrara dins del club de pilota meliana. A partir d'ahí penso que va ser sobre el 2000, 2002, quan ens ho van fer, i a partir d'ahí tinguem l'escola, que l'escola sí que funcionava ja, era una escola que estava funcionant, sobre que es començàvem nosaltres a portar-la i a gestionar-la tota completament. I a partir d'ahí ja sí que quan vam eixir, perquè al principi tampoc n'hi havia tantes escoles i així tan organitzades, estaria la nostra i n'hi havia 2 o 3 més. Entonces era así que era sempre Meliana, estava sempre ahí. La veritat és que és un orgull representar a Meliana pels trinquets i vaig tindre la sort que el primer campionat que em va patrocinar l'Ajuntament de Meliana vam tindre la sort d'aconseguir aquesta copa i superorgullós, ja que la gent del poble em preguntava, els meus amics i la meva família també porten un major seguiment sobre mi, ja que represente al meu poble i no puc estar més orgullós i més content de poder fer-ho per tots els trinquets. L'escola ara mateix són 56 xiquets, on juguem en totes les modalitats possibles, excepte frare últimament, que ja se mos queda un poc més junt. I ja està, organitzem, som 8 entrenadors i com anem podent un entrenador cada cap de setmana o si podem anar 2 o 3 entrenadors a diverses seus, doncs anem. I anem distribuint-se a l'escola per categories i cada entrenador intenta portar una categoria. Anem ajudant-se entre nosaltres, ja que són un gran volum de xiquets. Entonces, hi ha categories que sí que són un parell d'entrenadors, s'ajudem, se donem idees entre uns i altres i anem fent funcionar això cap avant. Nosaltres vam començar per la falta d'entrenadors, ens donaven l'oportunitat d'entrar a ajudar i ja a poquet es farem entrenadors cada un d'un grup i cada un s'encarrega d'un grup d'entrenaments i s'organitza els seus entrenaments i a nivell general organitzem activitats, actes i etc. Nosaltres la línia de xiquets sempre ha sigut molt estable. Començarem en 40 i pico, 30 i pico, 40, després votarem sobre uns 52, 56, depenent d'anys, generacions, estem parlant de diversos anys i ara estem prou establerts entre 60, 63, 65, que són les dates, els números que tenim. Mon pare és el president del club, pràcticament des que tinc consciència, entonces tota la vida he estat hacia el club de pilota de Meliana, entonces pues ha significat molt per a mi, ja que tota la meva família, des d'antepassats, tant actualment juguem tots a pilota, així, entonces pues ha significat molt en la meva vida, des de quasi tots els dies de la setmana, entonces és pràcticament el meu dia a dia. Jo vaig començar molt joveneta, quan anava a infantil vaig veure que moltes xiquets de la meva classe s'apuntaren i jo per provar, per fer una activitat extraescolar, me vaig voler apuntar i va ser amor a primer cop de vista i ja ahí me vaig quedar. El companyerisme era el mateix, encara que jo era l'única xiqueta que n'hi havia, jo tenia referents en xiquetes majors o més menudes, però pense que ara, per exemple, sí que n'hi ha moltes més xiquetes i la situació ja és diferent. Doncs jo duc jugant des dels 3-4 anys i comenci principalment perquè un dels meus amics comença a jugar a pilota perquè son pare juga a pilota i a raó d'això tots, la majoria de la classe s'apunta a pilota i començarem tots. Porto bàsicament jugant a pilota, tinc 17 anys, doncs ara porto 14, porto des de molt xicotet en el mateix club i entrenant. Este és el primer any que portem Sergio i jo el grup soles. La modalitat que més juguem és la galotxa, ja que tenim així la instal·lació de galotxa, que és el que més utilitzem, ja que la tenim tapada i tot, i és on el club de pilota de Meliana sempre s'ha focalitzat en el món de la galotxa. Sí que és veritat que practiquem frontó i one wall, molt prou en el frontó, però majoritàriament la galotxa. Depenent de la competició, per exemple, quan començarem en one wall, entrenem a one wall. Quan començava galotxa i frontó anàvem alternant un dimarts galotxa, el dijous frontó o al revés. I res, així anem. Ara que més galotxes ens estem centrant un poquet, perquè altres no han passat en frontó parelles, doncs decidim fer galotxa i au. Jo crec que hi ha moltíssimes xiquetes. Jo entreno avui en dia xiquetes superxicotes de 6 anyets i cada vegada se veuen més xiques, tant en el món professional com en els clubs,
Recentment també jugarem l'individual del raspall i venem també moltíssimes xiquetes. La meva referent va ser Mamen, que va ser la meva primera entrenadora, també ha sigut companya meva actualment en algunes competicions. A nivell professional podria dir que m'agrada el mode de xoc d'Anna Puertes o el de Marc Jiménez, però realment la figura en la que sempre em vaig fixar va ser en Mamen. Comencia jo a ficar-me a jugar en el grup sènior. N'hi havia un grup de sèniors que estaven jugant i n'hi havia un xaval que feia entrenador, que era Pau Fito. Després de Pau Fito jo passarem nosaltres, l'agarrarem el meu company, jo i Artur, ens començarem i és un grup de... Pues tampoc és un grup de gent que ha jugat tota la vida a pilota, són més pares de xiquets que no havien jugat mai i els apetia provar, gent que potser estava ja molt major per jugar i estem ara, per exemple, jugant curtes. Nosaltres tindre aquestes 3 personetes que tenim ahí dins, bueno, 4 personetes que tenim ahí dins de rendiment, sincerament és un poc de visitat per a tota l'escola, ja que la feina s'ha fet ben feta i, com se veu, encara que siguin pocs, alguns s'han pogut arribar ahí dalt i a veure si podem mantindre. Es trobo prou bé, ara mateix estic en un moment que estic bé. Sí que és veritat que tinc 2 companys del CIE de Meliana que estan amb mi en rendiment i la veritat és que molt bé, jo conec a tot el món ara mateixa, perquè ja és el segon any i content, estic molt content. En raspall estic jugant en primera categoria i també estic en el programa de rendiment i també participo en competicions de galotxa, ja que és una modalitat que m'agrada molt a nivell de clubs. A mi, per exemple, m'agradaria arribar a ser professional i faré el que siga per intentar arribar. Anar a escoles, fer molt de boca a boca, intentar fer moltes partides en el carrer, que és el que més veu la gent i més anima a provar, i sempre que vinc un xiquet nou, ficar-li facilitats per a que vagi a tocar la pilota. Al final el que tenen que fer és gaudir del que fan, perquè quan gaudixes de fer alguna cosa és quan millor la fas i que mai s'ho dicen, encara que tinguen moments pitjors o millors, que siguen constants. A dia d'avui l'escola de pilota és un referent, sempre té al voltant de 50-60 xiquets i xiquetes que tenen moltes ganes d'aprendre i de jugar a pilota. És el treball de dia a dia, passar moltes hores en el carrer, en els xiquets, que ells se senten part important, que s'ho passen bé, i jo crec que és això. I que juguen molt, sobretot que juguen molt, perquè és el que fa estar així.